dia, nens i nenes. Què tal? Com esteu? Avui us volem proposar un joc. Sí, un joc on podreu participar tots des de casa, grans i petits. Aquest joc se'n dirà Endevina contes. Mireu-lo. Estarà basat en aquest conte que tenim de la biblioteca, que està escrit per la Berta Inés Conxa, il·lustrat per la Virgínia Donoso i és de les edicions Bellaterra. Observem, què hi veiem aquí? Doncs sí, un autobús de color vermell. I en aquest autobús hi fan un viatge. Sabeu qui fa el viatge? Doncs un munt de personatges dels diferents contes clàssics. En Pinotxo, en Peter Pan, la Caputxeta, l'Aneguet Lleig, el Sastre Valent i un piló més que vosaltres des de casa haureu d'endevinar. Comença el viatge. Adéu, adéu. Mireu, a la primera parada tindrem que baixaran dos personatges i us ensenyaré una il·lustració. Mireu. Mireu bé aquesta il·lustració que us ensenyaré. Mireu-la aquí. Qui tenim aquí? I tenim un aneguet, i tenim aquí, que sembla, no sabem si és un riu o és el mar, i també tenim una nena que sembla que està a dintre la panxa d'un peix, i tenim algues, i tenim aquí un fons marí o del riu, no ho sabeu? I aquí, que faci referència en aquesta il·lustració, us llegiré dos textos. Pareu molta atenció, molta. Que aquí és on haureu d'endevinar els dos títols de contes que fan referència. Escolteu bé, us llegiré el primer text. No era cap nena, tampoc cap peix. I és estrany, potser era les dues coses al mateix temps. Només per voler ser humana i perquè es va enamorar, Mars, amic, família i algues, una tarda abandonar. De quin conte es tracta? Mirem bé, us el torno a ensenyar. Mireu aquí, mireu bé i us torno a llegir el text. No era cap nena, tampoc cap peix, i és estrany, potser era les dues coses al mateix temps. Només per voler ser humana i perquè es va enamorar, Mars, amics, família i algues, una tarda abandonar. De quin conte es tracta? Pensem bé, tic-tac, tic-tac, tic-tac. El temps comença. Pensem, ja tenim un conte per endevinar. Ara us llegiré un altre text que ja heu vist que és així com un poema rodolí que fa referència al conte que heu d'endevinar. Pareu molta atenció, que ara us llegiré el segon conte que heu d'endevinar. No va entendre què passava tot just quan va pondre l'ou. Es va equivocar la mare. No era el niu, quin enrenou. Va néixer una llar estranya. Ma mare i el papa van pensar una matinada, mira que lleig que serà. Amb el temps creixia l'ànec i se li allargava el coll. Ara tots l'assenyalaven per ser tan vell i cofoll. Us torno a ensenyar les il·lustracions perquè aneu pensant a veure de quin conte es pot tractar. Mireu bé. I ara us torno a llegir aquest segon text. No va entendre què passava tot just quan va pondre l'ou. Es va equivocar la mare. No era el niu, quin enrenou. Va néixer una llar estranya. Mama ànec i el papa van pensar una matinada. Mira que lleig que serà. Amb el temps creixia l'ànec, se li allargava el coll. Ara tots l'assenyalaven per ser tan vell i cofoll. Mireu, tornem a mirar les il·lustracions. I ara, amb aquests dos textos que us he llegit, heu d'endevinar aquests dos contes que estan amagats. Vinga, doncs ja està, ja ho tenim. Ara heu de pensar a veure quins dos contes es tracta i ens ho heu de fer saber. Ens ho podeu enviar a través del Facebook o a través del WhatsApp. Dos títols dels contes amagats d'aquesta il·lustració. Vinga, el temps comença. Tic-tac, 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 tic-tac. Us ensenyo la il·lustració perquè recordeu una altra vegada a veure quins dos contes estan amagats aquí. Vinga, ja està. Esperem que des de casa vulgueu jugar i endevinar els dos títols de contes. Vinga, va, animeu-vos a participar. Fins aviat, adéu, cuideu-vos molt.